Hola, en el següent vídeo tractarem de la base de dades ERIC, Educational Resources Information Center. És una base de dades especialitzada en educació creada pel Departament d'Educació del Govern dels Estats Units. Per accedir-hi, des del web del CRAI, anem aquí al cercavip, escrivim ERIC, a la pàgina de resultats, a la primera entrada, base de dades ERIC, accedim, i aquí tenim el registre pròpiament de la base de dades, amb la informació detallada, d'acord? I les possibilitats d'accés. Aquesta primera entrada, ERIC Accés Lliure, és la que proporciona directament al Departament d'Ensenyament del Govern dels Estats Units. És d'accés lliure, però sempre us recomanem accedir des d'aquesta segona entrada. D'acord? Aquesta és des de ProQuest, una plataforma de bases de dades que allotja a la base de dades ERIC, pròpiament, entre d'altres. Llavors, les prestacions que us permet i les opcions de cerca són molt més potents. D'acord? I accedim. Ja som a la base de dades ERIC. Fixeu-vos aquí dalt, estem a la plataforma de ProQuest, una plataforma de bases de dades, i entre d'elles estem treballant amb ERIC. S'estructura a partir de cerca bàsica o cerca simple, cerca avançada, segons seleccionem. I aquí tenim el calaix de cerca. Podem iniciar una cerca simple. Què us permet ERIC? Doncs ERIC permet fer cerques de documents avaluats per experts i refinar-ne els resultats, és a dir, utilitzar els filtres o els limitadors per anar delimitant la nostra cerca. També ens permet guardar els resultats de les cerques. Aquí dalt a mà dreta, si us hi fixeu, aquesta icona, doncs podríem crear un compte i guardar les cerques que ens interessin, a més dels documents que ens interessin. També ens permet exportar aquelles referències que haguem guardat al nostre compte o a la cerca que estem aplicant en aquell moment, doncs podem exportar-ho de forma ràpida amb el document que ens interessi, amb el tipus de document que ens interessi, ja sigui un Excel, un RIS, un PDF, etc. Doncs iniciem una cerca en relació al que proposàvem al segon vídeo. El tema que proposàvem era educació emocional i propostes per a la tutoria. Llavors, com dèiem, ERIC és una base de dades elaborada als Estats Units, per tant, treballa molt millor, els resultats són molt més pertinents si fem les cerques en anglès. Com podreu veure, aquí a la interfície està en castellà, això ho podem adaptar nosaltres i demanar que la interfície tingui l'idioma que nosaltres li demanem, però els resultats a l'hora de fer cerques funcionen molt millor, obtenim resultats molt més pertinents si fem les cerques en anglès. Llavors, el concepte d'educació emocional, doncs traduïm a l'anglès, Emotional Education. Fixeu-vos que aquí tenim llenguatge predictiu en relació a altres cerques que han fet altres usuaris, doncs ens apareixen diverses opcions i podríem seleccionar. Però com que ja hem teclejat el que ens interessa, doncs ja cliquem a la lupa i aquí tenim la pàgina de resultats. Tenim gairebé 42.000 resultats, 41.000 i escaig resultats. Com podeu veure aquí, ens indica. El cos central d'una base de dades, i en el cas d'ERIC, la gran majoria tenen una interfície, una imatge bastant similar. Al cos central tenim els resultats, en tenim 20, en aquest cas, per pàgina. Al final, si baixem a baix de tot de la pàgina, doncs podem seleccionar i dir-li que ens mostri els 50 primers o els 100 primers resultats. Apliquem el que a nosaltres ens interessin. I generalment, o a mà dreta o a mà esquerra, en el cas d'ERIC és aquí a mà esquerra, tenim els límits, els filtres. Llavors podem limitar per tipus de font, o bé per la data de publicació, o fins i tot els nivells educatius. En el cas de la base de dades ERIC és interessant perquè aquí tenim els diferents nivells educatius. S'ha d'anar amb compte perquè en aquest cas els nivells educatius correspondran sobretot als nivells educatius que es coneixen, que s'utilitzen als Estats Units. Per tant, hauríem de tenir una taula comparativa per poder veure l'equivalència amb el cas d'Espanya, en el cas que ens interessés. Doncs aquí teniu. Llavors, això ens permet delimitar molt més la nostra cerca. I aquí a mà dreta, en aquest cas, tenim suggerències. En base a la cerca que hem aplicat nosaltres, que és educació emocional, doncs ens fa una sèrie de suggeriments que no apareixerien dins d'aquests 41.000 resultats. Doncs ho teniu aquí. D'acord? En aquest cas està mostrant llibres, no? Però si cerquem per tipus de material que volem articles, doncs tenim aquí revistes científiques o busquem el que més ens interessi per tipus de font. Molt bé, com podríem millorar aquesta cerca?
Com hem vist al segon vídeo, el dels operadors booleans i les diferents estratègies de cerca, parlàvem de les paraules clau o els conceptes que utilitzem. Doncs els conceptes, quan estan formats per dues o més paraules, si volem fer una cerca literal, cerquem o englobem entre cometes. I així fem una cerca literal, tal qual, és a dir, en el mateix ordre i amb aquestes paraules exactament. D'acord? Fixeu-vos, cliquem a la lupa i hem canviat a 242 resultats. La cerca ens ha quedat bastant més delimitada. Amb això ens garantitzem que dins d'aquests 242 resultats el concepte d'educació emocional ha estat localitzat de forma literal. És una cerca simple, per tant, tots els resultats que recupera els fa tots els camps del registre. És a dir, quan s'indexen, cada document és indexat, és a dir, és registrat a la base de dades, doncs es posa el títol, les paraules clau, els autors, el resum, les matèries que se li assignen. I en una cerca simple, les paraules clau que utilitzem doncs, es fan la cerca en tots els camps. En una cerca avançada, com veurem després, doncs podem delimitar on busquem les paraules clau. És a dir, ens interessa buscar-ho, doncs, per exemple, el títol i el resum. Llavors fem una cerca encara molt més afinada. Provem ara amb la cerca avançada. Tornem enrere, clicant aquí a Eric. I aquí a cerca avançada tindrem les opcions que ens interessen. En relació a la cerca que proposàvem al segon vídeo, el dels operadors booleans i les diferents estratègies de cerca, doncs plantejàvem l'educació emocional i propostes per a la tutoria. Doncs aquí ja podem començar a treballar amb sinònims i termes relacionats. Llavors, per educació emocional, aquí al primer calaix, veieu sinònims o termes relacionats. Emotional education or emotional development or emotional intelligence. I com a segon concepte, el de tutoria, que en aquest cas, traduït a l'anglès, tenim tutoring. I anem a cercar. Pàgina de resultats, obtenim 52 resultats. Caldria veure la pertinença de tots aquests resultats. Evidentment, doncs, s'haurà de revisar un per un. 55 resultats doncs, és bastant diguem, amable per revisar quin tipus de documents hem recuperat. Fixeu-vos aquí que tenim vistazo ràpido per cadascun d'ells. És una eina molt interessant perquè així, amb un cop de vista ràpid, doncs, ens fem una idea de quins documents hem recuperat. Tenim el títol, els autors, l'any, el resum i les matèries que se li ha assignat. No les paraules clau que han assignat els autors, sinó les matèries que, des de la base de dades ERIC, les persones que s'encarreguen d'indexar, de registrar aquest document, doncs li assignen unes matèries en relació a la temàtica que tracta aquest document. D'acord? Fixeu-vos que, a més, està subratllat en color blau les paraules clau que ha recuperat, que nosaltres li hem proposat, doncs, dins de les matèries ja veiem que concorda bastant. Caldria entrar al detall d'aquest document, doncs, llegir-lo per veure si realment està en relació al que proposàvem, no? Educació emocional, propostes per a la tutoria. I aquí podem, amb la fletxeta aquesta, podem anar navegant pels 52 resultats de forma ràpida. Que vull tornar a la pàgina de resultats, tanco i aquí ho tenim. Dèiem que podíem afinar encara més la cerca. Estem en una cerca avançada, li dic aquí a modificar búsqueda. Fixeu-vos, hem fet una cerca a qualsevol camp. Però si acotem, per exemple, per totes les matèries e indexaciones a subject, ens garantim que recupera les paraules clau que hem utilitzat, que estem proposant, el títol, a l'abstract o resum, i a les paraules clau i les matèries indexades. Tornem a clicar a buscar i fixeu-vos que hem reduït encara més. És una cerca encara molt més afinada, 33 resultats. Caldria revisar-los, com dèiem abans, un per un, però ja veieu que podem anar filtrant, podem acotar i delimitar la nostra cerca. Que és interessant també aquí a cerques recents, búsquedes recientes, aquí, cliquem i tenim l'historial de cerques. Llavors, tot allò que hem fet a la sessió d'avui, doncs ho tenim registrat aquí i ho podem recuperar amb els seus resultats. Doncs cliquem aquí mateix i recuperem aquests 41.000 resultats o aquesta que havíem fet. D'acord? Anem navegant. Doncs això és Eric a treballar i que trobeu bons resultats.